Molt bé, doncs, si els sembla, comencem aquesta sessió d'aquest primer Consell Plenari d'aquest mandat, d'aquesta nova legislatura. En primer lloc, només una petita introducció com a funcionament i algunes coses doncs, que també amb la Junta de Portaveus doncs, es van acordar. Bé, primer de tot, a dir que el Consell Plenari, evidentment molts dels que estan aquí, que avui celebrem l'assistència dels veïns i veïnes, a part evidentment doncs, dels consellers municipals i de tots els grups, alguns d'ells doncs, que són persones noves, d'altres ja coneixen el funcionament, doncs bueno, avui és el primer, entre tots doncs, mirarem de fer-ho tan bé com puguem, però sobretot amb allò que sempre ens ha acompanyat per part dels grups municipals i també per part dels veïns, doncs, amb respecte, amb una actitud de respecte davant de totes les opinions, perquè és un lloc obert on tothom ha de poder expressar lliurement doncs, el que pensa respecte al nostre districte. La Junta de Portaveus acorda diferents coses, n'hi ha una que és el tema dels tempos, que ja els que som antics doncs ja ho sabem, seré molt escrupulosa perquè bueno, hi ha molts temes, són molts i hi ha moltes coses a dir, però sí que amb això seré bueno, portaveus i consellers i conselleres doncs molt estricta amb el temps. En tot cas, quan us quedi poc per acabar esgotar el temps de les intervencions doncs us avisaria, però en qualsevol cas, quan s'acabi el temps us ho comentaré, ho dic perquè us organitzeu bé tots els torns que teniu. Un altre dels acords va ser la Junta de Portaveus. Fins ara el que es podia fer per intervenir en els plenaris com a veïns era apuntar-se un cop s'ha pogut l'ordre del dia 24 hores abans, però això es va creure doncs, que no era suficient i el que s'ha fet doncs, és donar l'oportunitat fins abans del plenari, això serà en principi sempre tots els plenaris, amb un quadre que hi ha baix, apuntar-se, qui vulgui intervenir, sempre que siguin punts relacionats amb l'ordre del dia. Es debatrà i es portarà a consideració el punt que toqui per part dels partits polítics i després qui ho hagi demanat doncs, podrà intervenir i tindran un minut per la intervenció. Amb això també reitero doncs, aquesta necessitat de ser estrictes i rigorosos amb el temps. I al final del ple també, qui ho hagi desitjat, també amb la preinscripció prèvia, podrà apuntar-se, s'haurà apuntat per parlar ara sí de coses que afectin el districte de Ciutat Vella, però no estrictament a l'ordre del dia. D'acord? Us he de comentar també un punt quart, que és el tema del calendari, com que també és una de les coses que fins ara hi havia una previsió semestral, per part del govern encara no s'ha fet arribar, això hi ha una demora, però entenem que ja arribarà doncs, el calendari dels òrgans de participació del districte i per tant també se'ls hi facilitarà perquè també es puguin organitzar a mesos vista de les sessions que hi haurà. Molt bé. I després una altra cosa com a potestat de la presidència, que és que tots aquells acords que s'acordin en aquest Consell Plenari, ja siguin de la part d'impuls i control, perquè s'entén que la part decisòria ja, des del punt de vista administratiu, ja fa el seu fet, ja fa el seu curs, però la part d'impuls i control, totes aquelles propostes que s'aprovin i que s'hagi de donar compte a tercers, farem arribar doncs, també a qui calgui els acords doncs, que s'han arribat en aquest Consell Plenari. D'acord, doncs ja està. Dit això, aquesta petita introducció, faríem el primer punt, que és l'aprovació de l'acte de la sessió constitutiva del 29 de juliol. Els grups van tingut l'oportunitat de mirar-se-la, no sé si hi ha alguna consideració a afegir. Si no hi ha res per part dels grups, doncs queda per aprovada. El segon punt és entrem a la part informativa. El despatx d'ofici, també tothom ha tingut el coneixement del despatx d'ofici, si hi ha alguna consideració per part dels grups, no? Molt bé. Doncs aleshores passaríem al segon punt de la part informativa, que és l'informe de la regidora. Els temps, en aquest cas, doncs, la intervenció doncs, primera, com sempre, és per part de la regidora i després intervindran els grups de menor a major. Quan vulguis, regidora. Bé, bona tarda a tothom. Primer, tot, a banda de donar-vos la benvinguda, està molt concorregut el plenari i crec que això és una bona notícia, a veure si aconseguim mantenir aquest interès durant al llarg del tot el mandat. També avanço que com que és el primer informe de regidora, jo espero que l'anem millorant entre tots conforme vagin avançant els plenaris. Llavors, dit això, des de que vam arribar, o sigui, l'informe de la regidora bàsicament és donar comptes del que s'ha fet des de la regidoria. Llavors, des que vam arribar nosaltres, el que vam
començar a fer és submergir-nos en els temes que hi havia oberts i respondre a les urgències habituals del districte. Jo crec que tothom sap que és un districte en el que passen no pas poques coses. Sí que volíem destacar que vam tenir una grata sorpresa veient que una cosa que no es veu des de fora, no? Que és que hi ha molts treballadors municipals que es creuen la funció pública, i això ens va servir també per a aquells que veníem de fora de la institució per aprendre més ràpidament el funcionament de la institució, i des d'aquí agrair-los la tasca. Estem segurs també de que aquest contagi que ens han transmès a nosaltres també li hauran transmès a altres governs. En això també el que m'ha après és que en aquest informe de la regidora després els grups i partits de l'oposició haurien de puntualitzar sobre l'informe. Suposo que la tradició és en realitat parlar de molts temes que no surten a l'informe, així que ja anirem aprofundint, i només anunciar-vos, com hem dit abans, que en aquest compromís de que aquest mandat sigui el mandat de la transparència, aquest plenari no només s'està gravant sinó que també s'està retransmetent per streaming. Llavors passo ràpidament a dir, començo pel punt de festes majors o festivitats, que quan, des de que vam arribar ha tingut lloc la festa major del casc antic, que es venia organitzant des de feia mesos, i aquí jo crec que cal destacar les activitats organitzades pels joves. També la festa de Sant Roc, on cal destacar que ha fet 426 anys, les festes de la Barceloneta, i des d'aquí també manifestar la voluntat des de la regidoria de treballar juntament amb la comissió de festes per potenciar les comissions de festes al carrer, o sigui, de les comissions de festes de carrer. També han tingut lloc les festes del Roser, i en totes elles hem anat col·laborant, hem anat participant. Sí que hi haurà una voluntat des d'aquesta regidoria de treballar perquè les festes majors als barris creixin en un moment de crisi, on pensem que és un element per generar comunitat i per posar generositat veïnal al carrer perquè tothom gaudeixi de manera lúdica de l'espai públic. En l'apartat de participació, bàsicament el que queda és molta feina per fer. Sí que hem fet una part que havíem anunciat de participació interna, estem fent una enquesta amb els treballadors del districte, i després a finals de juliol des de la regidoria es va fer un acte a la Rambla, sobretot per donar resposta a moltes sol·licituds de reunions que havíem tingut i que no havíem pogut atendre i volíem atendre abans de que acabés l'estiu. Pel que fa als drets socials, ja ho hem dit, i com que hi ha una pregunta després, doncs no m'allargaré massa. Sí que vam intentar, amb la problemàtica del top manta, que ha sigut bastant sonada aquest estiu, donar-li un enfocament no només policial sinó també des d'una perspectiva de drets socials i poder treballar sortides a mig llarg termini per persones que pensem que es troben en una situació de precarietat vital. I també com a dret social, en l'educació, que ara comença el curs escolar, vam participar en la jornada Un futur junts, integració socioeducativa dels joves immigrants del barri del Raval. Aquí pensem que cal treballar sobretot en visibilitzar els joves, els fills dels migrants del barri del Raval, que són el futur d'un dels barris més importants del districte i que a més hem de treure pit de tenir aquesta riquesa i aquesta pluralitat humana en aquest barri. Pel que fa a l'habitatge, el que sí que vam fer des d'un primer moment és demanar que el districte s'assabentés dels desnonaments que es produïen cada setmana, intentar buscar solucions abans de que es produeixi el desnonament, i estem participant de la taula de desnonaments constituïdes a nivell de ciutat, i hem donat continuïtat al pla d'intres que s'havia engegat a l'anterior mandat, que consisteix bàsicament en promoure la rehabilitació de l'interior d'edificis. A nivell de salut també hem donat continuïtat a la reubicació dels equipaments de salut del Raval Sud, i hem fet una visita amb els veïns de la zona que estaven preocupats per aquesta reubicació perquè coneguessin els equipaments. La part, diguem-ne, que ens va sorprendre en arribar és la problemàtica que suposa l'oci nocturn, que com a veïns del districte ja n'érem conscients, però ho hem vist de manera molt més flagrant. Llavors aquí estem intentant impulsar amb els empresaris dels locals del Front Marítim la contractació per part seva d'agents cívics per pacificar les conseqüències d'una zona que té molta activitat per la nit com és la del Front Marítim, i també hem incentivat diverses inspeccions en locals d'oci nocturn. I després, pel que fa a les entitats i els actors socials del districte, primer demanar disculpes perquè no ens hem pogut reunir amb tothom que voldríem, però també el temps és el que és. Aquí sí, dir-vos que
la meva agenda és pública i la podeu consultar quan vulgueu a la web de l'Ajuntament. El primer que vam fer, com que hi havia la problemàtica de Can 60, és reunir-nos amb ells i estem impulsant que aquesta casa-fàbrica sigui catalogada i hem engegat un procés de mediació amb la propietat per tal de poder mantenir les activitats. També ens vam reunir amb el Pla Comunitari de la Barceloneta per tal de que el PIOL, el punt d'inserció laboral, puga dependre directament del Pla Comunitari en la mesura en la que volem fer que aquests projectes gestionats de manera més autònoma des dels veïns agafin embrancida, també amb la plataforma del segle XX, sobretot per aclarir els dubtes sobre el calendari, el procés de participació i el procés d'expropiació, amb el col·lectiu de diàleg de dona per tal de facilitar-los un local, que era un compromís també que venia del mandat anterior, amb l'Ateneu Enciclopèdic Popular, amb qui hi ha la voluntat de garantir un local al territori, amb la Fundació Torrabal pel seguiment del seu conveni, l'Associació Veïns del Casc Antic, Ei Raval, La Rabala, etc. etc. Això, com ho tindreu a la web, no cal que les diga totes. També van participar a la Festa Filipina, a l'Iftar Popular, a la Professió Xiita, etc. I pel que fa al comerç i l'activitat econòmica, que no és un tema menor al districte, ens ha semblat molt necessari conèixer tant els eixos comercials, els gremis, però també els comerços no associats. Aquí sí, de les primeres problemàtiques que vam tractar és la del Club del Patí de Vela, que és un club que està a l'Espigó, que hi ha al final del Passeig Marítim, que va obtenir una concessió al mandat anterior sense passar per concurs públic i se li va generar l'expectativa de poder fer un restaurant més gran que el que s'ajusta a normativa. Llavors aquí hem estat treballant per garantir que hi hagi l'activitat de Patí de Vela, però per no tenir un nou restaurant de grans dimensions en aquella zona. Hem continuat amb la mediació del bar per la permanència del bar Passís. Estem treballant en la problemàtica de càrrega i descàrrega de l'Associació de Veïns, bueno, que ens va transmetre l'Associació de Veïns de Comerciants del voltant de Santa Caterina. Ens vam reunir amb els comerciants de la Rambla del Raval per tal de parlar de l'ordenació singular de terrasses. De fet, les terrasses també ens han suposat bastanta feina. En aquest sentit, estem intentant posar ordre també a les expectatives generades als comerciants dels pòrtics de la Boqueria. I el que sí, i això després també ho tractarem, ens vam reunir amb aquells comerciants de botigues de conveniència que pensàvem que era convenient que tanquessin a les 12 de la nit en lloc d'obrir 24 hores. També ens vam reunir amb el comissionat de comerç i tots els eixos comercials del districte per tal de traslladar-los quines són les línies de govern per aquest mandat i rebre les seves propostes. Ens hem reunit amb totes les institucions del districte que hem pogut, Museu Marítim, CCB, MACBA i demés, i a nivell cultural també amb diversos actors. I en l'àmbit del turisme, que ens semblava que era un mandat ciutadà entrar i començar a treballar de manera accelerada, a banda de continuar amb el pla d'inspeccions que s'havia determinat a l'anterior mandat, vam engegar les mesures que ja coneixeu, que és la proposta d'aquells propietaris d'apartaments turístics il·legals que tenen un expedient sancionador que puguen condonar el 80% de la multa si cedeixen l'habitatge per ser destinat a habitatge social, o una carta que hem dirigit també a les plataformes. Això s'ha fet a nivell de ciutat, però ha estat liderat per Ciutat Vella. Una carta a les plataformes digitals per tal de que retirin els apartaments turístics que no tenen número de registre de la Generalitat, avisant-los que si no es procediria a multar-los, una campanya de comunicació amb els turistes. Estem treballant en la col·locació de plaques a la porta dels pisos turístics legals de manera que es conegui la llicència i el número de telèfon que han de tenir disponible 24 hores. Estem treballant també amb Hisenda per tal de poder fer un seguiment més curós dels apartaments turístics il·legals. I vam instal·lar urinaris a la via pública durant l'estiu, donat la quantitat de gent que visita el districte durant l'època estival, i també donat els diferents grups de sense sostre que tenim al districte, que també es manifestaven la necessitat de poder fer miccions en algun lloc. Jo de moment ho deixo aquí i passem al torn de paraules. Molt bé, gràcies, regidora. S'ha exhaurit 10 minuts, en queden 8. Ara donem la paraula al torn de Ciutadans. Gràcies.
Bueno, primer, donar la benvinguda a tots. Nosaltres estem molt contents de que hi hagi tanta gent i em sap molt de greu per la gent que està de peu, que això intentarem una miqueta solucionar-ho pel següent ple, si estem d'acord. I jo el primer és que no és una crítica, és només un comentari. I clar, jo he rebut l'informe de la regidora aquest matí a les 12:45 i no ens ha donat gaire temps per revisar-ho. Jo entenc que l'equip és nou i que tothom tarda una miqueta a acostumar-se. Només era esmentar això, que m'agradaria poder tenir 24 hores per revisar i concretar. Després crec que donar les gràcies als tècnics que estan a l'Ajuntament és quedar-nos curts. Si no fossin per ells, molts dels que comencem ara, seria impossible treballar aquí. Però crec que no podem parar de donar les gràcies als tècnics, que són realment els que treballen aquí a l'Ajuntament. Després dir que bueno, les festes majors han sigut molt grans. La veritat és que ens hem de sentir orgullosos de les festes majors de Ciutat Vella, perquè gairebé totes aquelles festes són amb moltíssima gent, la gent dels veïns i les veïnes intenten participar en tot el que pot. I això jo crec que ens hem de donar, us heu de donar l'enhorabona de que tot funcioni bé i que sense cap problema. És veritat que a vegades poden sortir alguns problemes, però es poden solucionar ràpid. Respecte a la participació, el dia després de la constitució del ple, la regidora va presentar l'equip de govern i els tècnics. Jo considero que l'Ajuntament el formem també els partits que estem aquí sentats avui, i m'hagués agradat veure una invitació, no?, per formar part d'això. Entenc que l'equip de govern és quin és, però a nosaltres també ens agradaria haver participat en aquesta trobada amb els veïns i les diferents associacions. Bueno, jo crec que els temes dels drets socials aquí són molt importants en aquest districte, i tornem a lo mateix, crec que hem de ser tots els partits, bueno, tots els grups municipals, els que hem d'intervenir una mica, perquè creiem que si jo entenc que l'equip de govern, tornem a lo mateix, és quin és, però a nosaltres també ens agradaria almenys aportar la nostra perspectiva, no? L'habitatge. Jo demano que aquest pla d'intres es vagi tractant a la comissió consultiva de caràcter permanent que tenim en el districte, i així ens podem a esbrinar quins són aquests edificis, com es duen a terme i totes les especificacions necessàries. Respecte a la salut, jo crec que a mi m'agradaria, ja parlarem més endavant perquè és una pregunta que fem tant nosaltres com el PSC, ja m'agradaria parlar una miqueta més del cas Baluar, que és un tema que diversos veïns i veïnes ens han mostrat una miqueta la preocupació, no? Respecte a les entitats, jo crec que la feina que està fent l'equip de govern és molt bona. Jo crec que hem d'aconseguir que totes les associacions tinguin o es sentin escoltades, no? I respecte al turisme, jo crec que és un problema que ens afecta a tots, a totes les persones que estem a Ciutat Vella. I crec que hauríem de tenir una taula rodona almenys entre tots, tant les persones com els grups municipals, per posar una miqueta de coherència i de coses concretes per fer pel turisme. I per part meva ja... Molt bé, moltes gràcies. Donem la paraula al Partit del Popular. Gràcies. Muchas gracias, señora presidenta. Buenas tardes a todos. Señora regidora, le agradecemos mucho el informe que acaba de presentarnos, aunque también le reprochamos el que nos lo haya hecho llegar a los grupos de la oposición hace tan solo unas horas. Más aún cuando hace unos pocos días también nos hizo saber que de lo que hablaría en el informe de la regidora sería de su agenda y a modo de esquema un poco telegráfico. Es cierto que no tiene usted experiencia de gobierno, ni de funcionamiento de distrito, ni institucional. De hecho, se ha prodigado usted siempre, al menos desde que yo la conozco, que hace unos cuantos años, más bien como antisistema. Ya sabe, ese tipo de persona que la inmensa mayoría de los casos, por no decir en todos, muerde la mano que le da de comer. Es muy posible que no tarde mucho en descubrir que es más fácil vivir contra el sistema que ser parte de él. Mucho más cómodo donde va a parar. Es más fácil lanzar mil quejas que encontrar una solución, hacer preguntas que responderlas, ocupar edificios que construirlos, comprarlos o alquilarlos.
Imagino que el hecho de estar al otro lado, como está ahora, le habrá hecho reflexionar sobre todo esto. Lo imagino por lo obvio y por lo que me han contado los vecinos, comerciantes y asociaciones de sus reuniones, algunas extremadamente fugaces, las que han mantenido con usted. El informe que nos presenta hoy es también un reflejo de la nueva situación que está viviendo como regidora. No tiene usted un plan para Ciudad Bella, no tiene un proyecto para este distrito, señora Pin. Intenta dar una apariencia de control sobre Ciudad Bella que sabe que no tiene, y eso es falta de transparencia. Los principales problemas que tiene nuestro distrito se le escapan de las manos. Tiene usted dos enemigos muy fuertes que propician que esto sea así. No está usted preparada ni predispuesta para abordarlos, es decir, no puede y no quiere. ¿Nos habla usted? Si os plau. ¿Nos habla usted de su informe, de fiestas, de participación, de puertas para adentro? Si os plau. Incluso del top manta como un derecho social. ¿De verdad cree usted, señora regidora, que un informe suyo en Ciudad Bella, y más después del verano, puede obviar el tema de la seguridad? La seguridad de este verano, señora regidora, ha sido un fracaso. El top manta se ha adueñado del distrito y la barceloneta ha vuelto a vivir un infierno. Ha creado usted un efecto llamada para el top manta y les ha dado alas provocando situaciones de violencia que han convertido nuestras calles en campos de batalla y han acabado con guardias urbanos heridos y vecinos también heridos. ¿Dónde estaba, por ejemplo, el aumento de dotaciones policiales para paliar los efectos del incivismo en la barceloneta por las noches? ¿Cuándo piensa, por ejemplo, acabar usted la comisaría que conseguimos para el barrio de la barceloneta? Estamos a inicio de mandato. Es el inicio de su mandato, pero no es el inicio de Ciudad Bella. Aquí tenemos problemas reales, de verdad, complicados, que llevan años esperando soluciones y que requieren alguien al frente que, para empezar, sepa dejarse de demagogia y sectarismo y que no se crea que esta casa es una escuela de hacer política, porque no es una escuela de política. ¿Saben ustedes lo que es el Día de la Marmota? El Día de la Marmota es un día que se vive, uno se va a dormir, se levanta y es el mismo día. Pues nosotros creemos que Ciudad Bella no merece vivir en el mandato de la marmota eternamente, y menos en versión antisistema. Esperamos, de todas formas, que el siguiente pleno se nos facilite el informe de la regidora con la suficiente anticipación como para podernos centrar en los puntos que usted refleje. Muchas gracias. Molt bé, gràcies per la intervenció. I ara és el torn de la CUP. Gràcies. Vale. Bueno, como todos, quiero festejar que hay mucha participación ciudadana de los vecinos y las vecinas, que también esto se está difundiendo por streaming. Bueno, esto... Eso primero quiero festejarlo. Y segundo, también decir que el informe también me llegó con muy poco tiempo y que me gustaría que la próxima vez también llegase con más antelación para poder leerlo mejor. Luego, en general, muchas cosas. Con respecto a la participación que han venido teniendo en los gobiernos anteriores, una de las cosas que tendríamos que repensarnos es con quién consultamos, qué tipo de participación vamos a tener, invitar y rever la forma de la participación de los vecinos y las vecinas, porque es evidente que hasta ahora solo se ha consultado con intereses económicos capitalistas y no se ha tenido en consideración a los vecinos y las vecinas reales de aquí, sino solo a los empresarios. Esto en este punto. Por otra parte, con la cuestión de los derechos sociales, yo creo que no se puede castigar a las personas que están sobreviviendo en la calle, que no tienen otra alternativa más que vender cosas en la calle o ejercer la prostitución, que es más o menos el mismo caso, y que no se puede actuar de una forma represiva, que no se puede ir en contra de estas personas castigándolas, porque lo que se está castigando es la pobreza una vez más. Y, por supuesto, en esto estamos en contra. A nivel general, hablando del turismo, también ver que se beneficie, que con lo que se consiga del dinero del turismo, que el turismo se tiene que rever, que tiene que ser beneficioso para los vecinos y las vecinas, que no tiene que ser molesto para los vecinos y las vecinas, pero que también la economía que se logre tiene que verse en Ciudad Bella. Tiene que ser palpable en los vecinos y en las vecinas. Que haya más viviendas sociales,
que sean de fácil acceso, que no sea complejo, que se facilite todos los derechos sociales a las personas de una manera más simple, no tan compleja, no tan burocrática. Y bueno, y, a ver, perdón. Bueno, pues en principio eso y nada, que se tengan en cuenta todas estas cosas. Gracias. Molt bé, moltes gràcies. És el torn d'Esquerra Republicana. Sí, moltes gràcies, senyora presidenta, pública assistent. Bé, la veritat és que primer de tot volíem felicitar el districte, els tècnics, associacions veïnals i eixos comercials per les festes i tots els actes que hi ha hagut en el districte durant aquests mesos. Tots recordem, per exemple, les festes de Sant Roc, la festa del Raval, l'Iftar, les festes de Barceloneta, etc. La senyora regidora deia que hi ha partits que aprofiten l'informe per parlar d'altres coses, nosaltres som un d'ells, i llavors nosaltres el que sí que li volem és parlar d'algunes problemàtiques que nosaltres creiem que hi ha al districte. Per exemple, nosaltres creiem que és urgent un nou pla d'usos aquí a Ciutat Vella, que reguli de forma concreta que no puguin haver-hi més hotels ni més pisos turístics a Ciutat Vella. Creiem que és urgent abordar el tema de Rambla. Vostè ens, un dia ens vam despertar amb una entrevista amb vostè al periòdic on que ens deia que s'aturava el pla especial de la Rambla. Podríem saber què passarà amb la Rambla i agilitzar, perquè si nosaltres estem d'acord amb vostè que hi ha coses a millorar, però hi ha coses que es poden aprofitar i podríem tenir problemes en aquest sentit. Crec que ja és hora de començar a afrontar què passarà amb Via Laietana. Creiem que ja és hora de que el districte estableixi polítiques socials no assistencials. Creiem que també, tal com deia la companya de la CUP, cal revisar l'ordenança del civisme per tal que les prostitutes i els indigents deixin d'estar perseguits a Ciutat Vella. Creiem, no tant en l'oci nocturn, sinó que és important crear una cultura de base aquí al districte de Ciutat Vella i que serveixi com a indústria i com a possible cultura emergent. Creiem que hem d'aprofundir en un turisme sostenible, un turisme que reverteixi en els veïns. Nosaltres en el mandat passat ja vam demanar que el que es tregui de la taxa turística, de la mal anomenada taxa turística, siguin els veïns en els consells de barri els que decideixin a quines partides van destinades. Els demanem que això ho apliquin, perquè creiem que, a més, serviria perquè els consells de barri donar-los contingut i donar-los una utilitat. Jo crec que els que estem aquí hem d'aconseguir unes coses, una cosa molt important, que és que les Victòries Molins, els Pitos Conilleres, els Enrics Canets, les Pepes, les Picazos o les Maries Mas estiguin orgullosos de nosaltres. Estiguin orgullosos de fer una política abraçada als veïns i pels veïns i als més febles. Creiem que una de les nostres funcions és pensar en els més febles, en els veïns, en la gent gran, en els infants, el comerç de proximitat, que són els que estan patint més la crisi. Ja li dic, o sigui, ja sé que li he posat una mica de deures, espero que no m'ho tingui en compte per ser el primer. Nosaltres estarem al seu costat, no només ens limitarem a dir-li el que fa malament, perquè com tots, nosaltres els primers cometre errors i nosaltres hem comès errors inclús, però sí li demanem de fer-ho junts. Amb tot, moltes gràcies. Moltes gràcies. El grup del Partit Socialista. Gràcies, presidenta. Bona tarda a tots els veïns i veïnes. Començaré també per felicitar les festes a tots, a tècnics, veïns i comerciants. Gràcies perquè crec que han sigut unes festes de tots els barris que és per felicitar-vos. I començaré parlant de que com aquest és el primer plenari ordinari del districte en aquest nou mandat municipal, un plenari que arriba 100 dies després de la presa de possessió del nou govern, 100 dies doncs on esperàvem que el govern marqués les línies d'actuació de forma clara, esperàvem conèixer propostes i projectes i poder debatre en aquest plenari sobre aquestes. Malauradament només podem dir que aquests 100 dies que per Ciutat Vella han obert més incògnites que no debats, i ha significat més paralització que no impuls. Regidora, no li demanem, ningú no li demana miracles en 100 dies, però sí govern, sí iniciatives que es puguin debatre amb aquell consell plenari i en els òrgans i espais de participació del districte. En aquests 100 dies de govern del districte no ens ha reunit per presentar-nos cap projecte, per explicar-nos cap proposta. En aquests 100 dies de govern del districte no ha estat capaç d'elaborar per portar amb aquest plenari alguna mesura o informe de govern. Sí sabent, per més
permès per la premsa que per la institució que el govern ha paralitzat l'aprovació del pla especial de la Rambla, per exemple, que ha intentat també parar els ajuts a les llums de Nadal. Si sabem pels veïns i veïnes i no pel govern, que el govern no té respostes a preguntes com què vol fer amb el trasllat de la sala Baluar. Per això portem aquesta qüestió nosaltres al plenari. O que s'han substituït els òrgans de participació oberts a tothom, per assemblees al carrer on només participa la regidora, o que per abordar les queixes dels veïns la regidora va de manifestacions, com les referents als patinets elèctrics i no de les solucions. Regidora, la realitat de Barcelona, la de Ciutat Vella, és molt complexa. La feina que n'espera vostè a tots nosaltres és molta i moltes vegades és molt difícil. El primer que cal recordar al govern del districte és que els cal diàleg. Sou un govern en minoria, que ha de parlar i consensuar per tirar endavant els projectes. Per això, el primer que demanem és conèixer els projectes, poder parlar-ne i construir-los conjuntament. El segon que cal recordar és que el govern ha de tenir prioritats. Ha d'explicar què vol fer, prioritzar i poder ser avaluat. Quines són les prioritats en el tema turístic del govern a Ciutat Vella? Aquest estiu la regidora es pot dir ha tingut marge perquè és el primer. No ha baixat la pressió a la Barceloneta. S'han multiplicat les festes a la platja. Tot això ha estat una realitat. Quina és la valoració que fa la regidora i quines les propostes de futur? Què volem per la Rambla? Què proposen pels comerços emblemàtics? Què proposen pels comerços de proximitat? Han detectat l'increment de nens i nenes en situació de risc als nostres carrers? Tenen algun projecte que presentar en aquest sentit? En aquests darrers 100 dies, el govern del districte no ens ha presentat als grups polítics ni als veïns cap projecte per debatre. Regidora, necessitarà prioritats, diàleg i acord per poder abordar els problemes i els reptes que té Ciutat Vella. No li bastaran bones paraules ni amb gestos. A hores d'ara, Ciutat Vella només ha estat objecte de debat a l'Ajuntament per parlar de la venda ambulant i de nomenclàtor. Amb això no s'aborden els barris de Ciutat Vella. Ens hem de posar mans a l'obra ja. Reiterem com a grup municipal la nostra predisposició al diàleg i el treball en conjunt. Però ho farem amb l'esperit constructiu i crític, no d'una altra forma. Regidora, ja sabem, pels seus tuits, que no li dona temps a rebre tothom per parlar. Benvinguda a la feinada que significa el servei i el govern públic. Nosaltres estem també a la cua per parlar amb vostès, però no s'oblidi que ho ha de fer, si vol, amb diàleg constructiu per bé dels ciutadans i ciutadanes d'aquest districte. Molt bé, moltes gràcies. Ara és el torn de Convergència. Bé, bona tarda. Bueno, afegir-me d'entrada les felicitacions a les entitats que organitzen les festes majors, perquè crec que com cada any doncs, són un èxit. En primer lloc, regidora, dir-li que em sorprèn que en 10 minuts hagi pogut explicar els 120 dies a Ciutat Vella. Més que rebre és un districte on tots sabem que ja passen moltes coses i crec que és difícil resumir què ha passat en aquests 4 mesos. En 10 minuts també és difícil dir què pretén fer per aquests anys i amb els temes importants del districte. No esperem que avui ens desenvolupés tota l'obra de govern, però sí que saber algunes coses ens hagués anat bé. Sabem que ha fet algunes reunions, però el que sí que sabem és sobretot el que no ha fet. Veiem un desinterès clar per l'espai públic i ens sorprèn perquè se n'havia parlat molt. El mandat passat les terrasses eren malvades i sobreocupaven sempre l'espai públic i aquest mandat es veu que no. També es veu que no és tan greu l'ocupació per part dels Tom Manta, que això, estem d'acord amb vostè que no s'ha d'abordar només de la perspectiva policial, doncs ja s'abordava des de la perspectiva social en el mandat passat, però creiem que s'han de donar ordres i s'han de donar ordres concretes. Si no, potser els haurem de dir als bars que posin les terrasses sobre mantes i igual estaran menys mal vistes. Seguretat, neteja i manteniment. Creiem que hi ha una mancança en aquests tres temes i no ho diem nosaltres, sinó que només cal parlar amb veïns i comerciants per veure que aquest tema està fallant. A més de no fer, no ens ha tingut en compte l'oposició, no li diem només nosaltres la gent de Convergència i Unió, sinó que li han dit tots els grups, esperàvem més diàleg per part seva i que ens tingués en compte i ens expliqués coses. Ens expliqués coses com, per exemple, aquest acte de participació que va fer, que almenys en el nostre grup no ens va convocar, entenc que els altres tampoc, i voldríem haver participat com un òrgan del districte. Sobre això li vam fer dues preguntes com a,
com a oposició ens n'ha respost una amb una frase, diguem-ne, amb un tuit, però bueno, a més ens va dir que no hi havia inscripció, però ens consta que hi havia un registre, per tant sí que voldríem saber com funcionava aquest acte. Ja sabem que va ser per substituir reunions, però entenem que la transparència no és fer reunions al carrer, sinó que és abordar els temes correctament. O el ple d'avui, que més enllà d'aquest informe, bueno, aquesta mesura, el pla urbanístic que votarem després, no ens porta cap mesura ni cap informe. Ens agradaria saber, per exemple, com ha anat l'estiu a Ciutat Vella, algú ho reclamava també. O les inspeccions, quantes n'ha fet. Li agraeixo que hagi reconegut el pla d'inspecció que es va impulsar en el mandat passat, perquè a vegades en campanya no s'havia menys tingut o s'havia posat en dubte. I si la conclusió a la que ha arribat és que hem de perdonar el 80% de les multes, jo crec que és erroni. Em sembla molt bé la mesura del lloguer social, però crec que és a més, és a dir, una gent que s'ha lucrat a costa del descans dels veïns, ara per donar-los multa, 80.000 euros a cada un, doncs em sembla una barbaritat. Perquè algú podria preguntar, segur que si ho haguéssim fet nosaltres, algú ens diria que hi ha tractes de favors, certes relacions amb màfies, lobbies i aquestes coses, però simplement volem que ens ho expliqui. També els urinaris públics, ens ha dit prova pilot, llavors quins són els resultats de la prova, ha sigut efectiu, no ha sigut efectiu, on hi ha hagut problemes, on no hi ha hagut, això ens hauria agradat saber-ho. Els Top Manta, bueno, ja ho he dit, però jo crec que no estaria de més convocar l'oposició i després demanem un prec, les taules de seguretat, un lloc on parlar doncs, amb veïns i comerciants. Jo crec que és un tema que vaja, més que jo i que vostè, sap tots els veïns i comerciants que porten anys i anys aquí i que ho han vist. Ens ha dit que ha traslladat el tema a una taula de ciutat, però volem saber quines ordres ha donat a la Guàrdia Urbana. És veritat que ha donat ordres de no actuar, perquè no actuar és anar contra la llei i, diguem-ne, és greu. El pla de la Rambla també li han reclamat. El canviat d'habitatge és un pla que vam fer el mandat passat perquè la gent gran amb problemes de mobilitat a la Barceloneta tinguessin pisos on la mobilitat fos més accessible, i ens consta que encara no se'ls ha trucat. Ens agradaria saber si se'ls dirà alguna cosa, més que res per saber si hi ha hagut problemes, sempre és millor que ho sàpiguen, bueno, vull dir, l'endarreriment, no? També ens va parlar d'un pla de xoc pels nens que passen gana al Raval i Santa Caterina, i ens agradaria saber doncs, si realment ha trobat molts nens desatesos en aquests dos barris. Doncs, diguem, els professionals de l'Ajuntament garantien sempre que tothom estigués atès. Ens agradaria saber també això, la situació aquella catastròfica que semblava doncs, fa 3 mesos, si realment ara que l'ha vist des de dins era tot tan greu com ho pintaven o què tal. Els 200 desnonaments a l'any que va dir l'altre dia en una comissió, volem saber d'on surten aquestes dades. Una mica perquè faci la idea del que volíem, bueno, li explicaré què vam fer nosaltres els 3 primers mesos. Doncs vam impulsar la construcció de l'escola mediterrània, vam convocar les taules de seguretat i vam redefinir, per exemple, el model organitzatiu de Ciutat Vella, que s'haurà fixat que l'organització és diferent a la resta dels districtes. Esperàvem que ens parlés del bar Pastís en detall, de la cooperativa del segle XX, a part de signar doncs, l'expropiació que ja estava en tràmit en el mandat passat, o què vol fer, per exemple, amb l'edifici del carrer de l'Om, l'operació urbanística d'Arc del Teatre, a l'entorn de Salvador Seguí, hi ha una taula ciutadana, si s'hi ha reunit o si s'hi pensa reunir, què pensa fer amb l'escola de músics, on ja hi havia tot un pla per posar-los en un nou local i que poguessin desenvolupar doncs, les seves activitats, diàlegs de dona, o del PAM i del PAT, que tampoc n'ha parlat, i se'n va parlar molt durant la campanya, que seria un procés modèlic a nivell de participació, però diguem, ens acostem ja a final d'any i no n'hem parlat. En definitiva, què ha fet i què pensa fer. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. I ara té la paraula la regidora. Aquells temes que després es tractaran en proposicions, pregs o preguntes, com és el cas Baluart, les taules de seguretat, el PAT o el PAM, no entraré ara mateix, llavors aniré una mica per llista, pel que comentava la consellera de Ciutadans. Jo crec que no hi ha cap problema en que el pla d'interès entri en la propera
comissió a avaluar que es tracta després. El debat sobre turisme l'hem de tenir al districte, però també l'hem de tenir en el Consell de Turisme i en les diferents taules que hi haurà en relació amb el PAT i el PAM per parlar de turisme. Sobre l'informe que m'heu dit diversos que ha arribat tard, estic d'acord. De fet, va haver una confusió perquè el vaig enviar ahir al matí, com que a l'anterior mandat es donava directament al plenari, doncs no es va enviar a temps, però això intentarem tenir-ho abans de temps. Pel que comentava la consellera del PP, comentar-li que, bueno, diverses coses. Una és que evidentment no han acabat una comissaria, que han començat les obres fa 3 mesos, perquè seria fins i tot perillós que s'acabés una obra en tan poc temps. També li recomanaria, quan parla de campo de batalla, que ajustés un poc a la seva realitat. Crec que no ha visitat mai cap territori en guerra, i el dia de la marmota és una mica el que ens passa amb vostè, amb aquells que hem estat seguint la política municipal, tot i no participar de les institucions. Amb la participació, que ho he comentat bastants també, és cert que no us vam convidar a l'acte que es va fer a la Rambla, jo crec que això ho hem d'emendar, la voluntat és continuar fent-los i, per tant, no només us convidarem a les properes, sinó que també us farem arribar un recull de totes les queixes, propostes que van sortir en aquest acte. Llavors no hem substituït cap espai de participació, sinó que els consells de barri es convocaran al novembre i les audiències públiques al desembre, com diu el decret que pensava que coneixien, perquè es va signar fa diverses setmanes i es va aprovar per comissió de govern. Amb el que comentava la CUP de l'accés a l'habitatge i el que s'ha anat comentant de drets socials, i també el que comentava el conseller Puigbí, evidentment continuem pensant que hi ha un estat, o sigui, hi ha una situació d'emergència social, no només al districte, sinó a la ciutat, en tant que, per una banda, entenem que quan hi ha una sola família, vingui d'on vingui, que no té dret als accés, o sigui, no té accés als drets bàsics, és ja un estat que ens hauria d'alarmar, i que com a institució el que hem de fer sobretot és vetllar per la garantia dels drets fonamentals d'aquells més vulnerables. Llavors, l'habitatge és una prioritat en aquest mandat. El que sí que estem intentant és treballar-ho no només a nivell de districte, sinó a nivell de ciutat, però sí que estem treballant en adquirir nous habitatges per poder destinar-los a habitatge social. I en aquesta línia, això era una de les mesures que es volia fer, que es vol fer amb la condonació del deute. No és beneficiar a ningú, sinó és respondre a una situació d'emergència, i a més és una mesura, com moltes d'altres, que venen que és una proposta veïnal que pensem que hem d'escoltar amb encara més cura. Igual que els dos casos que ha esmentat el conseller Puigbí de l'Escola Mediterrània i el segle XX, més, o sigui, jo no crec que ho hagi fet ni l'anterior govern ni l'actual, crec que això ha estat una lluita veïnal d'anys i això no ho hem d'oblidar. Pel que comentava el conseller d'Esquerra Republicana del Pla d'Usos, ho hem dit que la voluntat és reobrir l'elaboració d'un nou Pla d'Usos recuperant l'esperit del 2010 a la primavera. Creiem que era una perversió. El Pla d'Usos s'ha aprovat en aquest últim mandat que permetia aquesta barra lliure d'hotels, i com que ha sortit diverses vegades el tema de la Rambla, i aquí jo crec que ens trobaran reconeixent errors i també reconeixent feina feta prèviament. Ho hem dit moltes vegades, creiem que a la Rambla s'ha fet una feina molt bona, que no és qüestió d'ara menysprear aquesta feina, sinó d'incloure-la, però que s'ha d'ampliar la visió de la Rambla de nit i de dia. Hem de saber a qui pertany la Rambla, perquè si volem intervenir en el passeig hem de saber a qui intervé, qui opera a la façana de la Rambla, i és per això que hem començat a treballar en aquest mapa històric de la propietat immobiliària del districte, que crec que és una eina que ens servirà a tots per poder pensar polítiques públiques preventives en un districte en el que les males pràctiques es poden intuir, però encara no tenim dades, i per això hem començat a fer aquest mapa. Amb el conseller d'Esquerra no entès el que la proposta de la cultura de base respecte a l'oci nocturn, si després ho pot explicar. És cert també que la taxa turística s'ha reclamat a la Generalitat, però aquí hi ha un problema bàsicament amb la Generalitat. El que hem reclamat el 100% de la taxa turística per la ciutat, se'ns ha denegat, i en tot cas la voluntat sí que és el 50% que es recapta i que es torna a la ciutat, que es pugui invertir en qüestions del districte.
Pel que deia la consellera del PSC, del creixement de les festes a la platja i de més, només recordar que aquest any el turisme ha crescut un 5%. Nosaltres pensem que el turisme és un actiu de la ciutat que s'ha de cuidar, però que respon a un model que estava fora de control, i això en realitat no ens ho hem inventat nosaltres, sinó que ve de mandats anteriors i no només de l'últim mandat. Llavors assumiria d'alguna manera la responsabilitat que té el seu partit també en aquest model. I el que diu de que estan fent cua per parlar, jo vaig dinar fa 3 setmanes amb el regidor adscrit del seu partit, amb el senyor Jaume Collboni. No sé si m'he de reunir amb tot el partit o si m'he de reunir només amb aquells que em demanen reunions, que de fet només havia estat el senyor Collboni. Pel que deia el conseller Puigbí de les terrasses, efectivament tenim un problema de terrasses que ha de ser compatible amb la vida i amb la qualitat de l'espai públic. El que hem fet és començar una revisió de l'ordenança de terrasses a nivell de ciutat, i això em sembla que ha d'anar coordinat amb el que es faci al districte. Estem intentant també veure de quina manera intervenim en espais com ara els pòrtics de la Boqueria, on vostès van generar una expectativa de poder posar terrasses a canvi d'arreglar la façana, que és una operació que encara no hem acabat d'entendre, i per tant, o sigui, ja molts indrets del districte en el que ens hem d'anar entrant a poc a poc i fer-ho de manera consensuada amb els comerciants i amb els veïns. I pel que deia de la neteja i el manteniment, no hem fet cap canvi en el cas de la neteja. Llavors, si la neteja ha anat malament aquest any, segurament és per la mala planificació d'anys anteriors. I pel que preguntava dels urinaris, tot i que ja hem proposat, ja hem fet alguna pregunta com a posició, hem rebut només 6 queixes pel urinari instal·lat al carrer Fusina, que suposem que també que ve derivat de la polèmica que va generar l'exregidor de Cultura Jaume Ciurana. Pel que respecta al carrer H del Teatre i el carrer Om, jo crec que ens podem comprometre al proper plenari a portar una proposta de quina continuïtat li donarem a aquests espais. Gràcies. Molt bé, gràcies. Té la paraula Ciutadans. Bueno, primer de tot m'agradaria dir que estem en una legislatura nova, que no podem estar pensant tota l'estona en el que es va fer i deixar de fer. Crec que hem d'actuar allà, perquè és un nou ajuntament, hem de proposar coses i no dir el que es va fer o el que es va deixar de fer. Respecte al turisme, jo crec que el districte de Ciutat Vella sofreix tot el problema de turisme i està molt bé que es tracti a la ciutat de Barcelona i des de la Casa Gran, però crec que hem de ser pioners per proposar idees i coses per veure com es pot conviure amb el turisme i els veïns. No? Respecte a la participació, nosaltres estarem oberts a la participació que sigui necessària, perquè creiem que els veïns són els que més es poden dir quins problemes tenen o deixen de tenir, perquè són ells els que viuen dia a dia, encara que nosaltres vivim i treballem aquí, però crec que són ells els que realment pateixen més els problemes. Respecte a l'habitatge, bueno, ja ho parlarem més endavant, perquè hi ha una pregunta en el d'això, però crec que ha de ser una idea que l'Ajuntament del districte ha de comprometre's amb la vivenda social i el públic. I respecte als urinaris, jo crec que el turisme no és només a l'estiu. És veritat que a l'estiu tenim una pujada de turisme superior als altres, però hem de crear mesures i propostes per evitar que aquests problemes generin altres problemes que afectin els veïns. I crec que hem de ser conscients que el turisme dura 365 dies a l'any. 66 quan són d'això. Però jo crec que una altra vegada sento repetir-me constantment, però crec que hem de deixar enrere el que es va fer i deixar de fer i actuar amb les propostes noves. Tenim nous partits polítics que volen col·laborar, els que ja hi eren volen col·laborar encara més amb el districte, i crec que hem de ser suficientment capaços de coordinar-nos entre nosaltres, perquè si no ens coordinem entre els diferents grups municipals, això se'n va a risc. I hem de ser conscients de que els problemes ens afecten a tots. Alguns problemes afectarem més amb unes persones que amb unes altres, però són els problemes de tots. I som una població que al districte viuen, el 2014 eren 104.000
habitants, que són moltíssims per la poca superfície que tenim, i hem de preocupar-nos per cadascun. I a sobre li afegim el turisme. Jo crec que hem de ser conscients de que som molta gent i que les propostes han de ser clares, concretes i extenses, perquè sense les propostes no podrem ni governar ni fer res. I ja està. Molt bé, moltes gràcies. El Partit Popular, si us plau. Sí, muchas gracias, señora presidenta. Es verdad que a lo mejor mi tono no ha sido tan suave como el del resto de partidos, pero creo que en el fondo, señora regidora, todos más o menos hemos dicho lo mismo. No es un secreto que el Partido Popular tenemos un problema de comunicación, estamos en ello solucionándolo. Quería comentarle que el día de la marmota que comenta usted, yo me refería a todos los gobiernos que han habido, porque llevo 8 años aquí, y en 8 años, por ejemplo, yo la Rambla la conozco igual en los 8 años, nadie ha cambiado nada, ni socialistas ni convergentes, la cosa sigue más o menos igual. Hay problemas que siguen estando, a eso me refería yo, con los mandatos de la marmota. Y lo que pedía es que este mandato no fuese, o intentásemos que no fuese, otro mandato de la marmota. Nosotros, ya que hablaba de mí, de Elizabeth Jiménez, consejera del Partido Popular, pues le voy a decir que en los últimos 4 años hemos intentado romper un poquito el tema este de la marmota. Y hemos conseguido cosas, como bien sabe usted, que es de la Barceloneta, como el tema del CIE Mediterránea. Era un tema que el AMPA del CIE Mediterránea, los alumnos y los padres y los vecinos de la Barceloneta lucharon por ese tema, pero hacía falta un partido que les ayudase y desde el tema político se llevase al Parlament, se sacase y ese colegio se construyese, y es lo que hicimos. También hemos desatascado las obras del Hospital de Mar, hemos conseguido la comisaría, que yo no le digo que la haga ahora mismo, yo le he preguntado de que cuándo la va a acabar, porque sí que había un plan para acabarla en no demasiado tiempo, y creemos que es importante como reivindicación histórica de la Barceloneta. También conseguimos la plataforma única de la Barceloneta, la calle San Pere Més Baix, también una reivindicación histórica de hacía años, el triángulo de la calle Magdalenas, tenemos por aquí personas interesadas en la movilidad de esta calle, muchas otras cosas que han ayudado a cambiar el distrito en esos 4 años, por no hablar de que, a pesar de mi tono quizá a veces un poco duro, hemos conseguido en esos 4 años consensuar 20 propuestas en este distrito con todos los partidos. Así que yo pues, le pediría esto, que no fuese otro mandato en el que de aquí a 4 años volvemos a tener los mismos problemas o aún más graves por la forma que vemos cómo actúa este gobierno ahora. Muchas gracias. Molt bé, gràcies. A la CUP, si us plau. Bueno, nosotros desde la CUP también nos abrimos a participar, pero no pensamos que queremos participar y como se dice, gobernar para todos, sino para la gente que realmente hasta ahora no ha tenido voz, no ha tenido palabra, que es para la gente de a pie, para la gente que tiene menos recursos o menos información. También me gustaría destacar que no se ha hablado aquí de las actuaciones de la policía, ¿vale? Y que tendríamos que tener en cuenta que la policía no se gobierna sola, sino que se tiene que gobernar desde el distrito, desde el ayuntamiento y desde los ciudadanos y las ciudadanas. Ha habido muchos casos de abuso de poder, de violencia, de muertes en manos de la policía, y esto es una cosa que hay que ir hasta el fondo para saber quiénes han sido y tampoco premiar a estos policías que hoy en día todavía muchos de estos policías que han sido encausados siguen trabajando. Y otra cosa que me gustaría destacar es que todas las ciudadanas que vivimos aquí no somos migrantes, sino que somos ciudadanas de aquí. Por lo tanto, somos ciudadanas y ciudadanos de primera y hay que tratarlos de la misma manera. Y en esto también queremos trabajar. Molt bé, moltes gràcies. Esquerra Republicana. Si no sé quant temps em queda. 5 minuts. Ah, bueno, pues llavors ara. Bé, jo el que, per exemple, li deia abans quan parlàvem d'habitatge és la promoció de la que hi ha al costat de l'estació de França, i és una promoció que es va aprovar en el mandat anterior, perdó, però la gent encara està esperant que s'agilitzi tot el tema i se'ls doni les claus, etc. O sigui, nosaltres el que demanem, està molt bé tot el que vostè ens ha explicat d'habitatge, però accelerin tot el que ja hi havia, perquè hi ha molta gent que està depenent d'això. El que vostè ens comenta de la Rambla, estic d'acord, o sigui, ja l'hi he dit jo al principi, o sigui, hi ha problemes a la Rambla, el pla especial per nosaltres tenia mancances, ara hi ha moltes coses del pla especial que crec que són aprofitables i que s'haurien d'estar aplicant ja, sobretot perquè si no arrastrem els problemes d'abans i no solucionem res. Pues, si podem anar solucionant temes, molt millor. El que jo li comentava de la cultura de base, estan...
La cultura de base, al que jo em refereixo és, hi ha una cultura mainstream, que això hi ha locals a l'edifici, hi ha locals al districte que funcionen, però també és veritat que hi ha petits locals al districte que intenten fer accessible la cultura a tothom. Esquerra recorda que l'accés a la cultura és un dret, no és oci, i que per tant el que hem de potenciar com a districte és que la gent tingui accés a aquest dret. La taxa turística, jo 100%, 50%, perfecte. Ara, el que ja tinguem, per nosaltres no és tan només important on s'inverteix, que estic d'acord amb vostè en què s'ha d'invertir el districte, sinó com s'articula i com es decideix on s'inverteix, que per nosaltres també és l'important el com. I pel que fa a la participació, una mica el que li he dit abans, que no sé si m'he acabat d'expressar bé, o sigui, nosaltres el que volem sobretot és que ens tingui en compte no només els partits, sinó els petits comerciants, els veïns, les associacions, etc. I per això crec que una de les primeres coses que cal fer és regular de nou tots els òrgans participatius. I una cosa que a nosaltres ens agradaria és que, per exemple, les decisions que hi ha que es prenen en el districte fossin vinculants, perquè no ens torni a passar el que va passar en el mandat anterior, que el districte de Ciutat Vella va refusar el pla d'usos i després a Casa Gran es va aprovar. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. El Partit dels Socialistes. Gràcies, presidenta. Bueno, seré molt breu perquè em sembla que ja he esgotat bastant el meu temps. Quasi 4 minuts. Sí, només dir-li al govern presumeixen de transparència. Per nosaltres la transparència també és que, sobretot, que parlin amb l'oposició. I espero i desitjo que a partir d'ara ens convoquin a tots els temes que siguin d'importància i de rellevància amb Ciutat Vella. Com deia la regidora, que em deia que els temes de platges eren responsabilitat de l'època socialista, jo li contestaria que la responsabilitat es paga a les urnes i em sembla que nosaltres ja vam pagar. Però ara és el moment de governar vostès i vostès són els responsables de tot el que passa a les platges de la Barceloneta, entre altres temes. Aquesta és l'essència de la democràcia. Diàleg, diàleg i diàleg. Gràcies. Moltes gràcies. Partit de Convergència, la paraula. Sí, només aclarir quatre coses que ha dit. Un, l'informe de la regidora el donàvem a la Junta de Portaveus, no es donava aquí en mà. Ho dic perquè ha dit això. Respecte al segle XX, tot ple reconeixement, jo crec que l'hem fet i en els tràmits que hem fet al moviment veïnal, jo l'únic que li deia és hi ha unes parts que el moviment veïnal no pot fer perquè la responsabilitat està a l'Ajuntament, com és l'expropiació, com és el possible pla de participació, etc. És a dir, jo li preguntava, és a dir, com ho gestionarien, etc. Només això. Respecte a la neteja, és veritat que hi ha una planificació, però comerciants i veïns saben que requereix molt del dia a dia, d'estar pendent, perquè a vegades un carrer reguen d'una manera, els comerciants li van d'una altra, i més enllà de la planificació cal una tasca molt del dia a dia. I finalment, tornant als urinaris, jo no li demanava per l'urinari del Born, jo li demanava, ja que vam fer una prova pilot, de quin és el resultat, si creuen que ha estat positiu, més enllà de que hi hagi hagut queixes o no queixes, però si realment s'han fet servir, no s'han fet servir, si ho tornaran a fer, quan el retiraran, perquè fins fa poc, almenys jo encara em veia i pensava que per la Mercè doncs ja el retirarien. Una mica era saber tot això. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Tanca la regidora. 30 segons. Vale, molt ràpid, prenem nota de tot el que heu anat comentant. Sí que lamenta que el magma aquest de que no, el govern no dialoga es reprodueixi als districtes, jo crec que en realitat i al ple quan en realitat hem estat bastant dialogants. Una altra cosa és que no s'arribin a les conclusions que es desitgen per les diferents parts i en tot cas molt oberts a qualsevol proposta de trobades periòdiques si cal entre els consellers per tractar els diferents temes més enllà de la Junta de Portaveus, que segur que trobem l'espai entre tots. Molt bé, moltes gràcies, regidora. Molt bé, tanquem la part informativa del plenari i passem a la part decisòria amb un únic punt, que és informar sobre el Pla Especial Integral de Millora Urbana per l'ampliació de la botiga Raima, situat al carrer Comtal número 27, promogut per la Carpeta i el Paper, Societat Anònima. Algú del govern explica el projecte? Conseller Santibarra. El conseller Santibarra té la paraula. Sí, tal com ha explicat la presidenta, sobre tema consideració del plenari,
de Ciutat Vella per poder informar a Casa Gran aquest pla especial integral de millora urbana per l'ampliació de la botiga Raima, situada al carrer, compte el número 27, promogut per la carpeta i el paper Societat Anònima. Aquest és un pla d'iniciativa privada, heredat de l'anterior legislatura, i que té com a objecte concretar els paràmetres volumètrics i la composició de les façanes i mitgeres de l'ampliació de l'actual botiga Raima. Aquesta operació es conforma mitjançant una remunta de dues plantes en façana i una a l'interior sobre l'actual edifici. L'ús previst de la remunta és l'ampliació de la botiga Raima i entenem que consolida així aquest comerç molt arrelat al barri. Volem comentar sobre aquest punt que el pla compleix amb la normativa vigent que permet l'ampliació de l'ús comercial en alçada si aquest ús omple tot l'edifici. També volem remarcar que la solució de façana treballada amb els serveis tècnics al retirar... Perdó. També volem remarcar la solució de la façana treballada amb els serveis tècnics. Entenem, la remunta es retira sobre l'edifici existent i ajuda a interpretar la singularitat de l'edifici històric. Molt bé, moltes gràcies. Passarem al posicionament dels grups per part de Ciutadans. Nosaltres creiem que bueno, aquesta part d'aquest projecte no ens hem assabentat amb molt de temps. Jo crec que no hem tingut temps suficient com per acabar de descobrir tots els punts d'aquesta part, no? D'aquest projecte que en una primera vista del projecte creiem que és un projecte que està bé, que compleix les normes, que això és important, però hem de tenir en compte que és un edifici del segle XV i crec que hem de ser més exhaustius en el moment d'afirmar tan categòricament que compleix les normes. Jo això sé que les compleixen perquè, bueno, vull dir, ha passat uns informes. Però en aquest moment nosaltres ens abstindrem perquè considerem que no, amb el temps que ens han donat no és suficient perquè els nostres assessors, no sé com dir-ho, de Casa Gran ens ajudin a comprendre molt millor quin és aquest projecte. Molt bé, moltes gràcies. Per part del Partit Popular, posicionament de vot. Sí, por parte nuestra votamos a favor y hacemos constar nuestro deseo de que este distrito mantenga y promueva las mejores relaciones con los comerciantes de Ciutat Vella para poder tener cada vez barrios más vivos y con ofertas comerciales más variadas, fiables, legales y de calidad. Estamos contentos que se ayude al comercio a crear más riqueza. Gracias. Moltes gràcies. Per part de la CUP, sisplau. Nosotras nos abstenemos justamente por no tener tiempo, no haber tenido el tiempo suficiente para valorar en profundidad el proyecto porque creemos que es importante valorarlo más en profundidad. Molt bé, moltes gràcies. Per part d'Esquerra Republicana, conseller Bordas. Sí, el nostre vot serà d'abstenció, una mica pel que han comentat els companys, i nosaltres vam rebre la informació i tota la documentació el dilluns, i per tal de no condicionar el vot de Casa Gran, el que farem serà abstenir-nos. Sí, dir, com deia la senyora Jiménez, que en principi estem d'acord en que es doni suport al petit comerç i més quan no és de grans superfícies ni franquícies, etc. Estem d'acord en que els arquitectes que porten l'obra en si són coneguts per respectar bastant el patrimoni, etc. Sí, és veritat que és un palau del segle XV, però també és veritat que quan et mires l'expedient veus totes les obres que s'han fet i allà s'ha fet de tot durant segles, i per tot plegat el nostre vot és abstenció. Gràcies. Molt bé, gràcies. Per part del Partit Socialista? Nosaltres, en la línia dels nostres companys, pensem que en una primera lectura el valorem com un projecte tècnicament correcte, volem estudiar amb més detall la documentació i abans de la tramitació del plenari de l'Ajuntament, o sigui que ens abstenim. Molt bé, gràcies. Per part de Convergència i Unió? Nosaltres votarem a favor, ens sembla un bon projecte, a més la botiga Raima entenem que porta molts anys doncs, aquí al Gòtic i per tant no veiem problema. Molt bé, gràcies. Per part de Barcelona en Comú? Sí, con respecte una altra vegada a la tramitació, o sigui, arribar a la informació, nosaltres també hem rebut la informació també en molt poc temps, suposo que en properes
millorarem totes aquestes, bueno, traspassos d'informació i insistir en que els serveis tècnics han treballat molt amb les propostes, amb els arquitectes. Els arquitectes, com s'ha dit, tenen efectivament molta mà amb el patrimoni i creiem que la proposta, diguem-ne, de respecte i de valorització del patrimoni és bona i és correcta. Molt bé, doncs després dels posicionaments dels grups, amb 11 vots a favor i 6 abstenció, s'informa favorablement sobre aquest punt. Hi ha hagut per part del públic dues intervencions que s'han apuntat prèviament en el quadre de possibilitat d'intervenir i, per tant, donaré la paraula, recordem, un minut al senyor Jaume Montaner, titular de la botiga Raima. Ara. Sí? Ara. Bueno, jo només els volia dir que nosaltres portem molts anys lluitant amb aquest projecte. Tenim un edifici que estem molt contents de tenir-lo, de respectar-lo, de millorar-lo, i amb aquest projecte el que intentem és ampliar el servei que donem nosaltres, sobretot a nivell de paper, a nivell de coses artístiques, per la ciutat de Barcelona. Volem fer un pas per millorar amb aquest tema, necessitem més espai i crec que és bo pel barri i per Barcelona tenir un comerç d'aquest estil. La idea, si no hem tingut temps, em sap molt greu perquè jo porto uns quants anys lluitant amb aquest projecte i al·lucino que els que hagin de votar no s'hagin pogut assabentar. Jo els puc dir que nosaltres la idea ha sigut respectar l'edifici al màxim. A la part superior serà completament diferent, però es veurà l'anterior i es protegirà exactament el que hi havia, i en definitiva jo els agrairia que els que s'abstinguin els dic que podrien votar que sí, perquè és bo per tots. Gràcies. Moltes gràcies. Hi ha una altra intervenció al respecte, la senyora Núria Raja. Hola, bona tarda. Gràcies per poder estar aquí amb vosaltres. I sóc la que dirigeixo Raima. Evidentment, estem aquí per explicar que és un projecte preciós. Fa més de 5 anys que estem lluitant per aquest projecte. Estem treballant amb els tècnics dia a dia. Volem respectar, volem que sigui un comerç per Barcelona. I estem a Ciutat Vella, que penso que hi fa molta falta. Estem al carrer Comtal. El carrer Comtal s'està deteriorant, s'estan tancant botigues i nosaltres volem intentar refer i donar vida a la ciutat de Barcelona. Simplement dius això, que estem lluitant per Barcelona, estem lluitant per un comerç familiar, som una empresa familiar, no som multinacional, vol dir que l'esforç és brutal. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Doncs queda tancat aquest pont, aquest informe favorablement. Passem a la part d'impuls i control. Iniciem l'apartat de les proposicions per part dels grups municipals i la primera proposició és a càrrec de Ciutadans. Consellera, quan vulguis. Gràcies, presidenta. Perdó, un segon. Recordar els temps, eh? Teniu el grup que presenta té 5 minuts i la resta de grups a 3 minuts. Bueno, la nostra proposta és clara, no ens volem extendre gaire, preferim que les aportacions que ens facin els altres grups que siguin importants per nosaltres i per millorar la proposta. El primer, definir que la proposta és clara, el que volem i el que proposem és que es mantinguin les llums en l'època de Nadal, no només que es mantingui, sinó que s'ampliï, perquè considerem que és un element que engalana la ciutat, no? Creiem que és important, tant amb els problemes que estem tenint al districte i amb els problemes que hi ha econòmics i socials, creiem que és una manera d'incentivar i de promoure els negocis i la ciutat, sempre sota uns paràmetres i tot. Nosaltres creiem que no és cap motiu religiós decorar els carrers amb llums, creiem que és maco tot, no? Hem de recordar que és una il·luminació temporal que dura uns quants mesos,
Normalment l'any passat va ser des del 21 de novembre fins a acabar Reis, que creiem que és un període suficientment concret i específic com perquè es pugui dur a terme. I també coneixem que hi ha diferents motius, no? Ens hem reunit amb diferents associacions, amb veïns, i hem considerat que hi ha molts motius per continuar i mantenint aquesta tradició de decorar la ciutat amb llums, no? La primera és engalanar la ciutat, que és molt important. Creiem que hem de fer maca la nostra ciutat. És molt maca, però l'hem de millorar dia a dia. També fomenta el comerç, que els petits comerços, com ja hem anat parlant, creiem que són la base d'aquesta ciutat i sobretot d'aquest districte. Hem de fomentar que els comerços siguin endavant. Proporcionen i generen ingressos a aquestes ciutats, que moltes d'elles, a molts dels comerciants, que molts d'ells sobreviuen gràcies als ingressos que tenen en aquesta època. I també el més important és que és una tradició i les tradicions, si són bones, no s'han de canviar. Considerem que s'ha d'ampliar inclús, no? Des de Ciutadans el que volem és que el govern, o sigui, és a dir, tant de l'Ajuntament de la Casa Gran com aquí, es posicioni. No podem rebre notícies ni declaracions a través de la premsa. Crec que s'han de reunir amb els comerciants per planificar, per crear i per mantenir aquesta tradició. I sobretot que ens han arribat veus que estan preocupats per les llums, perquè és una cosa que a més els hi fa il·lusió, tenen dedicació, hi ha molts comerços que financen aquestes llums i que les declaracions del grup de govern siguin per premsa és una miqueta perjudicial. Molt bé, moltes gràcies. Donem la paraula al Partit Popular. Sí, gràcies. Senyora Jiménez. Gràcies, senyora presidenta. Antes quería decirle a la señora Barea que se ponen luces porque es Navidad, no porque es el solsticio de invierno, con lo cual sí que hay un punto de religión que es importante. En el Partido Popular somos muy conscientes de que la decoración navideña de nuestras calles ayuda a dinamizar el comercio, a hacer más acogedores nuestros barrios, más vivos y más humanos. Nosotros siempre la hemos defendido y nos hemos puesto a disposición de las asociaciones de comerciantes para ayudarlas a pedir luces para sus calles, como lo hicimos en la calle Princesa y cualquiera que nos lo pida. De hecho, muchas asociaciones de comerciantes nacieron precisamente con la finalidad de alumbrar sus calles en las fiestas de Navidad y ahí se mantienen, tejido asociativo comercial, muchos debido a esto. En cuanto a la duración de la temporada, pensamos que si el comercio considera que el periodo actual de encendido de luces navideñas es el idóneo, desde el Partido Popular les vamos a apoyar, no les vamos a poner palos en las ruedas, conscientes de que muchísimos comercios cuentan con la facturación de estas fechas para cuadrar el año y de esta manera mantienen, incluso crean puestos de trabajo. Además, muchas ciudades importantes en el mundo, como Nueva York o Madrid, también las encienden a finales de noviembre. Dicho esto, la segunda parte de su proposición, que lo que se vota aquí es, proponemos no solo que se mantenga la iluminación navideña durante el periodo de tiempo, nos parece muy correcto, sino que además se amplíe la declaración en todo el distrito. Yo creo que eso es un brindis al sol como una catedral, o espero que así sea al menos, porque yo le recuerdo, o le hago saber por primera vez, que la decoración navideña de las zonas comerciales no es gratis. Un 50% la pagan los comercios, así que la Asociación de Comerciantes, si quiere luces para su calle, lo pide voluntariamente porque supone un coste para ellos. Imagino que no querrá usted ponerles una pistola en la cabeza para que paguen las luces, quieran o no, porque se ha aprobado la proposición de Ciudadanos en este sentido, en el Pleno de Ciudad Bella. Tampoco creo que quiera usted iluminar todas las calles del distrito, haya comercios o no, haya vida humana o no, y menos subirnos a todos los impuestos para pagar el Viva Las Vegas de Ciudad Bella o financiarlo restando recursos a políticas sociales, por ejemplo. Así que entendiendo la bondad, que la entendemos, de la propuesta y entendiendo que la segunda parte de la misma ha sido un venirse arriba más que fruto de una reflexión seria, le votamos a favor. Gracias. Molt bé, gràcies. Té el torn a la CUP. Votamos en contra porque creemos que el dinero se puede invertir en viviendas sociales. Molt bé, gràcies. És el torn d'Esquerra Republicana, el conseller Bordes. Sí, aviam, miri,
Senyora Barea, nosaltres ens abstindrem per quatre motius principalment. El primer perquè ja en el mandat anterior el grup de Convergència i Unió ja va, si no vaig errat, duplicar el nombre d'hores que podien estar enceses els llums de Nadal. Hem de recordar també que les llums de Nadal per aquest any ja estan garantides. Per tant, no entenem l'urgència de la proposta. Hem de recordar també que hi ha un programa de l'Agenda 21, que no és un mandat així que hem fet entre quatre amics, sinó que és un mandat mundial per racionalitzar el consum energètic i reduir la contaminació lumínica. I finalment, també hem de recordar que ja hi ha negociacions obertes, si no ho hem entès malament, això sí, per la premsa, entre el govern i els comerciants per veure com es gestiona aquest punt a partir de l'any que ve. Per tot plegat, nosaltres el que entenem és que el que és correcte és que aquest any es mantinguin les llums. El nostre punt de vista seria que s'hauria de racionalitzar el consum, però bueno, entenem que el que hem d'esperar és que les negociacions entre el govern i els eixos comercials fructifiquin, perquè, com molt bé li ha dit la senyora Jiménez, els comerciants han de sufragar una part del cost i, per tant, no és tan fàcil. Per això, si es fixa en molts eixos comercials i en molts carrers, hi ha problemàtiques, perquè és el típic, quatre botigues paguen els llums i es beneficien tots els comerciants, i per tot plegat el nostre vot és d'abstenció. Gràcies. Molt bé, gràcies. El Partit dels Socialistes. Gràcies, presidenta. Creiem que la il·luminació de Nadal és un bon suport a la promoció comercial, sobretot. A Barcelona, l'enllumenat de Nadal de les vies públiques es contracta en la seva majoria per les associacions de comerciants que reben el suport de l'Ajuntament amb una fórmula de col·laboració pública, público-privada, mitjançant subvencions a l'enllumenat nadalenc. La nostra posició és la de defensar el major suport i ajut possible a l'ampliació de llums de Nadal al màxim de zones comercials del districte. Donar suport amb aquesta iniciativa d'il·luminació dels carrers em sembla especialment important en moments de crisi, perquè contribueix al comerç de proximitat, al barri i al districte. Vull recordar que el PSC dona suport també a la continuïtat del projecte del concurs d'idees Encén en Nadal, pel disseny d'una il·luminació sostenible i moderna, que enguany s'emmarca en l'any internacional de la llum, declarat per les Nacions Unides. Amb aquesta efemèride es vol reconèixer mundialment la importància de la llum i de les tecnologies basades en la llum per la vida dels ciutadans i ciutadanes del món i per al desenvolupament del futur de la societat mundial. Llum és vida i també dinamisme comercial. Votem favorablement. Molt bé, moltes gràcies. El torn de Convergència, el conseller Julià. Sí, gràcies, presidenta. Miri, qualsevol iniciativa que s'endagui per dinamitzar el comerç del nostre districte i sobretot que compti amb el suport dels eixos comercials i les diferents associacions que tenim, tindrà el nostre suport. Dit això, li direm que és perquè és el nostre model. El nostre model de comerç és aquest, és el model que aposta pel petit comerç i pel comerç de proximitat. Miri si és rellevant el fet de la il·luminació nadalenca, que arreu de la ciutat, no és el cas de les associacions d'aquí a Ciutat Vella, però arreu de la ciutat, en altres districtes, hi ha moltes associacions de comerciants que la seva única raó de ser és que es posin les llums de Nadal, que fa dècades es van constituir aquestes associacions, amb aquesta única raó de ser, i que avui encara només es reuneixen per aquesta qüestió. I, doncs, miri si és rellevant. Si tinc un instant, li mencionaré algunes qüestions que nosaltres vam fer en el mandat passat en aquest sentit. Doncs vam posar llums de Nadal, bé, arbres de Nadal il·luminats a tots els barris. Per primera vegada també a la Via Lietana es van posar llums, gràcies a l'impuls de l'associació que es va crear expressament constituïda a tal efecte. Vam promoure l'encesa de Nadal, de llums de Nadal a cada un dels barris. Ho vam fer en quatre llocs concretament, cada any, una cada any, a l'Arc del Teatre, Sant Pere Més Baix, a la Barceloneta i a la Via Laietana. I més enllà de la contaminació lumínica o més enllà de que els diners es puguin fer servir per altres qüestions, evidentment molt més rellevants, nosaltres estarem a favor i donarem suport a aquesta proposta de la companya de Ciudadanos, perquè creiem en l'esperit de Nadal, creiem que la llum és vida,
I deixem que els faci una petita menció a la tecnologia, com comentava la companya del Partit dels Socialistes. Si us hi fixeu o si teniu l'oportunitat de veure com són aquestes llums que es posen per Nadal, són absolutament respectuoses, inclús lumínicament, la brillantor que tenen i el to que tenen estan testats i no són ofensius i no es pot parlar de contaminació lumínica. I sobretot, aquesta tecnologia LED, que és la més moderna que s'aplica en les empreses que guanyen cada any les contractes per aquest motiu, municipals, són un tipus d'il·luminació que pràcticament té un consum mínim, però mínim de l'ordre de 20 vegades inferior al que era la llum que estaven acostumats des de sempre. I només desmentir un fet que s'ha dit en un parell d'ocasions a uns companys meus. Se li acaba el temps. Sí, només no és cert que cada associació pagui el 50% de les llums. Vull dir, tot això depèn del pacte que s'arribi a nivell municipal. Hi ha associacions que no paguen res, associacions que paguen el 50% del consum i associacions que paguen el 50% de la llum. Són fórmules a explorar depenent dels recursos. Molt bé, gràcies. Ara és el torn de Barcelona en Comú. Té la paraula el conseller Sancho. Bé, hola. Bueno, és la meva primera intervenció. Jo també he hagut de preguntar. La primera contesta és senzilla, no depèn de districte, l'enllumenat, el calendari de l'enllumenat depèn de Casa Gran, de Comissionat de Comerç, a més de que depèn dels mateixos carrers i de les associacions de comerciants. Però no em quedaré aquí, no m'agradaria que la meva primera intervenció fos tirar pilotes cap amunt, I explicar què és el que passarà aquest any i quina és la posició de Barcelona en Comú amb aquest tema. Aquest any es manté el model exactament igual i com el que estava. I el Miquel Ortega del Comissionat de Comerç s'ha anat reunint amb tots els eixos comercials de cada un dels districtes. És cert que nosaltres volem canviar aquest model, però sempre es farà de forma participada i en col·laboració amb els eixos comercials. És cert que nosaltres tenim l'objectiu de racionalitzar, de reduir el consum de llum nadalenc, ja que aquests últims 4 anys s'ha duplicat. Per tant, creiem que no se li pot demanar a la ciutadania que estalviï consum i que, per una altra banda, gastem molt menys. Però això no vol dir il·luminar menys. Nosaltres també creiem que és molt important les llums de Nadal pels comerciants i, per tant, el que volem explorar són nous dissenys que reparteixin millor la llum i que gastin menys. Sabem que s'han anat posant els LEDs, he preguntat com anava això, i tot i la utilització massiva de LEDs s'ha doblat el consum lumínic. No? I d'altra banda, també es té la intenció d'optimitzar els costos, ja que moltes associacions de comerciants saben que els proveïdors són molt cars i que s'han d'explorar nous camins intentant juntar carrers per negociar preus amb proveïdors o bé pensar noves alternatives. Li queden 20 segons. Vale. Jo volia comentar noves alternatives com la de Tot Raval, una iniciativa que es diu Vine al Raval, Il·lumina el Raval, que no és que il·luminaran tots els carrers, però es posa un projecte de ciutat al servei adreçat a les persones en exclusió social i generar oportunitats de formació. Gràcies. Molt bé, gràcies.